Avui us expliquem com preparar unes patates al microones. Per fer-les només necessitem les patates, oli d'oliva verge extra, sal, all i julivert. Les patates les courem amb pell, per això han de ser ben netes. Preparar-les és un moment. Començarem per punxar-les unes quantes vegades amb un escuradents. Seguidament les embolicarem amb paper film. Com a mínim farem 3 capes perquè no se'ns atrenqui durant la cocció. I per coure-les les posarem al microones a màxima potència durant 10 minuts. Nosaltres hem fet servir patates mitjanes i amb aquest temps han quedat ben cuites. I mentre es couen agafem el morter i laminem un all i afegim una mica de sal, el julivert tallat. Ho piquem bé amb el morter i afegim oli i ho remenem bé. Retirem el paper film de les patates, les partim per la meitat i els hi posem la salsa d'all i julivert al gust. Les podem servir tal qual o com a acompanyament en plats de peix o de carn. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriviu-vos, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.